Benvolguts amics. Bon vespre a tots. Quan ahir comentaven en Pep qui vendrà demà, bueno, ara em veure un momentet, qui vendrà Pep demà, acudirà alguna persona de la qual n'han de fer especial esment, ell me va dir, no, serem nosaltres, els mateixos. Així que ja ho teniu. Vaig pensar que això estalviava una estoneta, perquè és veritat que quan hi ha persones de les quals n'han de fer especial referència, hi ha una estoneta de protocol. Vaig entendre clarament que en el cas de que aquí hi hagués alguna persona amb algun càrrec representant d'alguna institució, ajuntament, govern o altres, en tot cas, dins el món d'en Josep Ros, afable, proper i directe, quedaven automàticament inclosos dins la categoria de benvolguts amics. Així que, benvolguts amics. Avui és un dia assenyalat en la vida artística de Josep Ros. I un plaer per tots nosaltres acompanyar-nos en aquesta fita. Presentar un disc és presentar una realitat sonora. És compartir la feina de moltes hores, feina concentrada, que sembla surar dins el temps i dins l'espai quan engegem el nostre reproductor. Un disc no deixa de tenir quelcom màgic. Ens porta la música de manera instantània, amb un clic. Però tots sabem, o tocaríem saber, que al darrere hi ha un grapat d'hores de composició, d'interpretació, de producció, d'enregistrament, maquetació i publicació. I que aquest producte és un objecte artístic diferent a la partitura, diferent a la música en directe, amb unes característiques i valors específics. De totes aquestes hores de feina, de tota aquesta tasca d'en Pep, hem vingut a parlar i gaudir avui vespre. I en parlaran part d'aquest equip humà que ha fet possible el naixement d'aquest disc. Una producció que esdevé una petita fita dins la música manacorina i una petita fita dins la música contemporània de les illes. No tenim tant de compositors aquí que enregistrin les seves obres. Però de Josep Ros que ha de mirar sobretot la seva honestedat artística. Ell compon en el que creu. Creu fermament en la seva composició. Segueix el seu instint. Direu, bueno, no contes tampoc res de nou, coneixem en Josep. Però jo crec que n'hem de fer especial incís avui. Això no sempre és veritat. Avui, precisament, és difícil trobar artistes que es comprometen essencialment amb ells mateixos i no amb una certa superficialitat que a vegades trobam dins certes formes d'art contemporani. D'ell ens ha d'agradar, sobretot, la fidelitat que manté els seus principis estètics i musicals. D'ell ens ha d'agradar, sobretot, que tiri endavant els seus projectes creient fermament en la veritat de la seva música. 12 pinzellades, l'obra que presenta avui, són 12 peces que van lligades a una persona, a un record. Els noms, ja veureu que hi ha noms, que algun d'ells, jo crec que gairebé tots els que estan asseguts aquí formen part d'aquestes 12 pinzellades. També Josep hi fa especialment a la seva família, a les seves filles, a les seves netes, a la seva esposa, al seu fill Bernat i net. També a un grapat de gent que l'ha acompanyat sempre, en Tomeu Matamales, en Xavier mateix, en Andreu Riera, en Antoni Parera Fons, en Jaume Santandreu, en Joan Riera Ferrari. De Joan Riera Ferrari és precisament la magnífica coberta del disc. Aquí també se demostra la procedència multidisciplinar dels amics de Josep Ros. La pintura de Riera Ferrari, les paraules de Jaume Santandreu, la música de Xavier Gilabert i d'Antoni Parera Fons, el virtuosisme pianístic d'Andreu Riera. Però d'aquesta música, de 12 pinzellades, en parlaran millor els convidats.
Xavier Gelabert té des de sempre una especial relació amb Josep Ros. Fill artístic, fial, companys d'aventures, amic de l'ànima, Xavier estima de manera sincera i autèntica a Josep Ros, això ja ho sé. Ell és l'autor de les notes que acompanyen el disc, de les notes que podeu llegir. I ell encetarà la roda de convidats especials que ens acompanyen avui. I d'en Xavier què poden dir? Essencialment que du la composició de les seves venes. Ha estudiat amb Aureliano Cattaneo, amb Alberto Posadas, en Gervas Oni i Ricardo Capellino. És un treballador nat i du ja un grapat, un bon grapat, un parell gros, un parell mallorquí ben gros d'obres publicades. Sobretot, entre les quals poden destacar el Liberame que vàrem poder veure aquí l'any passat. I també, no sé si ho sabeu, té un quadern ros publicat. No sé si sabeu a qui està dedicat, a un tal Josep Ros. Té la paraula el senyor Xavier Gelabert i Montaner. Probablement a mi m'ha fallat la feina més gratificant de l'acte, però probablement també la més complicada. I és presentar un personatge que tothom coneix, o que creu conèixer. El manco el van sentir nomenar per allà per mig, o per l'agrícola, per qualque concert. És un cerverí empeltat de llum majorer i trasplantat i ben arrelat a Manacor. Josep Ros i Sancho, en perros, de licors, dels amigos. Jo vaig conèixer en Pep ara fa exactament 30 anys i 5 mesos, un setembre de 1986 a les Cotxeres, quan eres director de la capella. Jo vaig entrar a cantar de soprano. Aquí veig qualcú que se'n deu recordar, a Petra. Vaig entrar a cantar de soprano. He de reconèixer que m'ha fet un pot de por. M'ha fet un pot de por, tenia aquell homonot gran, gros a davant, que feia uns moviments raros amb els braços i que cridava i renyava tot Déu quan no feien el que volia. La veritat és que com anava bastant, com ara. No, la veritat és que no sé com va passar, però recordo molt vivament el moment en què ell era l'única persona que sabia que jo començava a escriure. Com sap en Pep, jo vaig començar a escriure en 12 anys i que nosaltres no ho vam saber fins que jo tenia de 9 a 20. I ell ho sabia. I venia que nosaltres a revisar les meves partitures, aquelles partitures que jo intentava escriure, i m'assenyalava allò que feia bé, allò que feia millor, i allò que estava estupendo, això està estupendo. Mai va tenir una mala paraula. Mai. Fins que un dia sí que em va tenir una de mala paraula. Va mirar una partitura de les meves i diu: ets un cabronarro. Com pot et sap fer això? I llavors les tornes se com varen mig girar. I el mestre va passar a escoltar el que jo li deia, el que jo li contava, el que jo sentia dins i com ho escrivia. I me mirava amb uns ulls destorat. I a partir d'aquí, després de 30 anys i 5 mesos, hem anat caminant, plegats, i hem forjat alguna cosa més que una amistat, que un amor filial. Mon pare de veres, mon pare sempre ho diu, quan se topa amb en Pep, li diu: Pep, com està el nostre fill? Crec que aquestes paraules dites d'un pare revelen moltes coses de la nostra relació. Jo no sé quin Pep coneixeu. Jo aquí m'ha tocat venir, com vos he dit, presentar en Pep. Jo no sé el Pep que coneixeu. Jo vos venc a presentar el meu Pep, el que jo he viscut durant 30 anys i 5 mesos. Aquell que ha estat pare perquè m'ha acollit i m'ha aconsellat.
que en el mateix temps està fi perquè no ha tingut que reparo en demanar ajut i consell. També ha fet de mare. Aquestes mares que volen saber sempre el que fas per no perdre-se res. Ha estat amic, sempre a punt per el que sigui. Un mestre sempre disposat. També ha estat un poquet alumne, un alumne discret i sempre en l'orella parada. És discret. Personalment he de reconèixer que en jo és discret. I l'únic que sap és que no sap res. Jo no sé res. Però també és una miqueta xafarder. Quan fa 2 dies que no han xerrat, el meu telèfon diu, fa estona no m'has contat res, No m'has dit res. Està confessor. Sempre en l'estona posada i preparada per escoltar, però mai per jutjar. I també està confessat. D'aquí no diré res. Això queda entre nosaltres dos. És escrupolós. És escrupolós. I allò que he escrit així perquè és així i no m'ho faràs canviar. Però també a vegades se confia un poc i diu, però si tu dius que ho canvio, lletrera, no te preocupes. És grandiós, aquell. Canta fort, canta. Exagerat, més fort encara. Exultant. Putes, pot que t'ha fort, he dit. És exaltat. Quan diu que no, és que no. I quan s'emprenya, posem molt de pips. També és compassiu. Allà des ve i te perdona. I també és un poc moixó. No, a vegades, quan veu que és ell que ha de demanar perdó, no el te demana, però t'enlletus un poquet. I per això, les 3 millors, és combatiu. És una persona que lluita i que s'enfrenta a qui sigui i a lo que sigui. Per això, és el meu mosqueter. Sempre ha estat el meu lleial defensor. I tanta sort que és únic i singular. Perquè si n'hi hagués més d'un, vos puc assegurar que ja hauria demanat la baixa. Aquí podríem fer una llarga tirada d'adjectius. Si llegiu les notes en el disc, jo, quan conec l'obra d'en Pep des de fa 30 anys i 5 mesos, crec que puc dir que el conec, crec que puc dir que conec la seva obra, crec que el disc és molt sincer, jo també he estat molt sincer a l'hora d'escriure les notes en el disc, i com he dit, podria dir una llarga llista de coses bones, boníssimes i millors. Igual que ell no puc, jo personalment, no puc tenir una mala paraula per ell. Com que el que ens importa és la seva música, i no sentim a mi, jo no sé quin és el vostre Pep. Jo l'únic que vos he volgut fer tastar és un bocinet del meu Pep. Pep, per 30 anys més i 5 mesos. Gràcies per tot. Són, com hem dit abans, un grapat d'amics, però també un grapat de professionals de molta alçada, els que estan avui, són aquí amb en Pep. Eugènia Gallego és la responsable de producció d'aquest disc. Ànima de Cas Music. Musicòloga, també diré companya de cuites universitàries i cuites d'investigació. Aquest disc no ha caigut de l'aire del cel. Hem d'insistir en el fet de que és un producte artístic amb vida pròpia. Eugènia col·laborà en donar-li aquesta vida. Té la paraula la senyora Maria Eugènia Gallego Quiñelles. Bé, bon
estem entre amics, parlarem així entre amics i dir-vos que els que no conegueu Cas Músic som un estudi familiar, però professional, que estem situats a Sant Eugeni, són teujans. Sí? Més? No me senten? Així. Bé, som un estudi que estàvem a Sant Eugeni, són teujans, i que vàrem arribar a fer aquest disc gràcies a que nosaltres ja havíem fet feina a altres ocasions amb Andreu Riera. Per què? Vos contaré l'origen. L'Andreu Riera ens va ajudar el primer pic a triar el nostre piano, el piano de cua que tenim a l'estudi. Per què? Perquè vàrem anar a Alemanya a comprar-lo, a Hamburg. I necessitàvem un pianista de confiança que ens pogués ajudar a triar pianos a la fàbrica. A la fàbrica hi ha un llistat de pianos un davant l'altre i que no és fàcil aquesta feina, perquè tenen 10 pianos exactament de categoria superior. Un pianista que tingui la categoria de reconèixer les petites variacions que té cada instrument. I l'Andreu Riera des del primer moment va venir i gràcies a això vam començar a establir una relació que ha fet diversos discs amb nosaltres. Gràcies també a en José Sánchez, que ha estat el tècnic que ha fet feina en aquest disc, i per sort vaig poder fer feina en la producció musical. Dic per sort perquè no va ser una cosa pactada. Van arribar en Josep Ros i l'Andreu Riera a l'estudi i com si m'haguessin conegut de sempre amb en Josep Ros, van començar a fer feina. I quan me van donar compte, jo estava produint, van fer equip. Són realment espectaculars a l'hora de fer equip. I crec que van sumar forces. Van sumar forces perquè aquest disc no només sortirà en format físic, que és el disc que podeu veure i comprar, sinó que aquest disc s'ha gravat a 192 Hz. Per qui tingueu un poc més de curiositat d'això, vos diré que és un format molt alt de Master Study i que aquella gent de Gipó que pugui tenir un equip especialitzat podrà gaudir de la música d'en Josep Ros amb alta definició. Qui vulgui gaudir en qualitat CD ho podrà fer, però qui vulgui la màxima qualitat disponible allà on vagi del món ho podrà fer. I gràcies a això la música d'en Pere Ros no només serà a Manacor, a Mallorca, sinó que arribarà als Estats Units, a Xina, a Rússia i pràcticament estarà per tot el món, gràcies als canals que tenim avui en dia de distribució. La meva feina com a producció ha estat realment fàcil. Per què? Perquè tornaré ara a l'Andreu Riera. L'Andreu Riera és un pianista que no fa falta que ho digui perquè és d'aquí, ho sabeu, una tècnica espectacular. Però, a part de tenir una tècnica espectacular, té una sensibilitat encara més gran. I el millor de tot és que és una de les millors persones que jo conec. És l'alegria personificada. Fer feina amb ell a l'estudi és un goig. Disfrutes des del primer fins al darrer moment. I si sumam en Josep Ros, jo aquest Josep Ros que explica en Xavier, jo no el conec. Me fa gràcia perquè me diu, no te deixa canviar notes. A mi m'ha deixat canviar notes. Me sap greu? Ben guapo tot això. Serà això. Jo he suggerit i m'han deixat, cosa que la feina de productor si no te deixen, hi ha artistes que no deixen i ells han deixat i ha estat fantàstic perquè cada pinzellada d'aquest disc és un petit univers, és un món que embriaga. Vos pot dur des de la música mística, religiosa, en els ritmes populars, a l'essència de mallorquinitat. Vos contaré ja per acabar, i ja serà la darrera que vos contaré, un secret també, com que som entre amics. Que veníem parlant, en José és tècnic, que ha fet enginyeria tècnica i jo, dins el cotxe. Que és el meu home, per cert. Quan nosaltres acabem un disc, quan que feim feina mesos i mesos de muntar disc, l'avorrim, és molt fort això, però me sap greu, és així. L'hem de deixar descansar mig any o un any i després ho podem tornar a escoltar. Amb aquest disc, ahir va venir el meu home, mentre jo feia un article en el meu ordenador, i em va dir, què fas? Dic, escolta música de Josep Ros. Em va dir, no m'ho puc creure. M'encanta. I el puc escoltar un pic i un altre pic. I he fet feina durant el darrer any i no me cansa.
perquè com que cada pinzellada és un món, quan necessito estar tranquil·la puc posar les peces i quan necessito estar feliç puc posar unes altres. I això no vos ho dic de mentida, me passa amb pocs discs dels que registram. I ara ja està, i moltíssimes gràcies per haver-me deixat participar en aquest projecte. He de confessar que de totes les peces de 12 pinzellades m'hauria agradat que una peça fos meva. No meva, però... Bé, ja he dit, li he dit a en Josep abans que ja m'havia fet meva. Millor dit, l'acabo d'adoptar ara mateix, perquè per qüestió d'estudi i d'interessos personals, aquesta cançó de Pasqua Florida, Deixa'm-la dalt, haurà de formar part de la meva vida també. No podia imaginar un títol millor per referir-se al seu amic Antoni Parera Fons, a la peça que li dedica. Toni és precisament una persona que per la seva personalitat i camí vital podria definir-se tot ell mateix com un deixa'm-lo dalt. En tot cas, si tu estaves immers en un procés de dol, no importa, te preocupis. L'amic Toni Parera te traurà d'ell, del dol, amb un dels seus somriures enlluernadors i una abraçada ferma i càlida. Excel·lent productor, excel·lent músic. Si començam a dir tota la llista de noms, de dits, de cantants, no acabarem. Flamant Premio Nacional de Música. Toni Parera no necessita més presentació. Té la paraula el senyor Toni Parera Fons. Bon vespre. Jo que d'arribar ara hi venia com un amic. Som amics amb en Pep, de tota la vida, pràcticament. I no feia compte d'estar aquí. M'han dut, m'han empès aquí en Andreu, que és una espècie de fibló, me du i me posa aquí i has de xerrar, i què vols que digui? I jo crec que està tot dit, tots el coneixeu, en Pep. I jo he vengut perquè considero que això és una festa. Quan qualcú escriu una cosa nova, això és una festa. I és molt important que tinguem consciència d'això, perquè no és fàcil arribar aquí amb un disc de tot un procés creatiu, més esborrar que escriure, un senyor que després s'ha involucrat i ha començat a entendre el que ha fet en Pep. I arribar a aquest final, això és una cosa que és com un miracle. I jo he volgut venir aquí a donar l'enhorabona a en Pep i a en Andreu, i res més. I considero que sobre que jo no conec el disco, que estic segur que estarà molt ben fet, però si conec sobre, i vaig ser, m'apareix, si no dels primers, que vaig empènyer, així com l'Andreu m'empès a mi aquí, jo vaig empènyer en Pep, perquè anàs aquí a l'Andreu i li digués, l'Andreu això l'entendrà i tot quedarà molt bé. I ja està, i deixa de dir és que no fan, és que no fan, és que és difícil, perquè jo entenc, perquè això me passa a mi, que escriure és allò de solitud de corredor de fondo, no? Que és tot sol, tu menges tot, ho regurgites, tornes a contemplar l'endemà matí, men, quina bestialitat escrita ahir, i arriba un moment que te fa por, el que has fet, fins que dius, no, això no està malament, sí, això estava loco, i tornem, fins que s'arriba a culminar en aquest punt que jo crec que som aquí per això, precisament per estar contents de tenir una cosa nova, en cara i ulls, i sobre d'en Pep, des del meu punt de vista, la trobo extraordinari, és excel·lent, d'una gran inspiració. En Pep és una persona, jo l'he conegut tota la vida, hem fet moltes coses junts, els amigos, ens van conèixer per la Vallespina, ell me deixava partitures, perquè ell era ric i jo no. I ell no tenia temps i jo tenia temps, llavors ja teníem aquestes complicitats. Van fer els amigos. Va ser, després dels amigos, sé que
no es trobaven allò, però hi va èpoques que no me'n van veure quasi gens i ell me deia que ja no l'estimava i no sé aquestes coses que fan pet que contava en Xavier, però jo realment també l'estim molt, és una persona que a més el valor molt, trobo que és un gran artista i que se mereix això i 10 vegades això i totes les coses que ell està escrivint són insubornables, ell és una persona insubornable i les que escriu és un resultat d'un convenciment important. Ell diu que li queda poc temps i cada dia escriure, jo dic que no, tot el temps del món i ja faràs les obres que ha de fer i jo també estic en la mateixa situació. Però bé, només volia demanar un aplaudiment i l'enhorabona per Pep, perquè Josep Ros també té una vida artística, com tots sabeu, fora de la presentació d'aquest disc. Ha estat un dels membres fundadors de l'Orquestra de Cambra de Manacor, de la Coral Laudate de Sant Cervera, de la Coral Fran Juniper Serra. Ha dirigit també la Capella de Manacor durant una sèrie d'anys. Ha estat sobretot company de cuites, com ara Antoni recordava, de Tomeu Matamales, Martí Gomila, Carles Gil, Bernat Morell, o un dels grups de referència, i jo diré que és encara un dels grups de les meves referències com els Amigos, amb uns arranjaments preciosos que crec, m'apareix que Antoni n'era part dels responsables també. Ja veus, Pep, que aquest grup, Amigos, es fa present veritablement avui en dia, aquí. Tots som amics, però també tots admiram l'obra d'en Pep enregistrada en aquest disc. I ara ell ens contarà totes aquestes hores de feina, aquesta solitud de corredor de fons que esmentava Antoni. Què mos vol dir? Josep Ros. Avui és el dia d'engreixar un parell de quilos. Estic assustat amb les alabances. Bueno, el primer que vol dir és moltes gràcies per haver vengut. Diuen que per omplir un teatre una de cosa a l'altra. Has de tenir molts amics, has de ser molt bé i arribes a conèixer molta gent. No té res a veure. Gràcies per haver vengut. I després estic alabat d'estar amb la gent que jo més aprecio musicalment, amb aquest aspecte de música clàssica, perquè tots han fet molt per jo. Antoni Parera mos coneixem, teníem 12 o 13 anys, amb en Xavier no parlem, en Andreu també, i l'Eugènia ha estat la que ha donat després més força, més ànims. Aquest disc que vam preparar, que hem preparat, se va fer d'una manera un poc pretensiosa. Senzillament, una neta meva me va enganar, pensava que jo estudiava i no estudiava gaire, i dic, te promet que si vols tocar peces meves, te costaran un poc ara. I els vaig redondejar un poc, i després els seus amics igual, hem fet una coqueta que és regular, no passa la vida. Però hem tingut una sort que l'ha confitada en Andreu Riera i ja és bona. Gràcies. I ara ve la darrera part d'aquesta trobada d'amics. Solament podem dir que és un pianista extraordinari, també amic extraordinari, càlid, amb ànima de nin, que cada dia descobreix parts meravelloses de la vida. Andreu no té qui ho pugui imitar, sempre és ell, és l'Andreu. I avui és l'element primordial, perquè de la càpsula d'alguna manera fixada, que és un disc, un enregistrament, passam a la música en directe. Andreu aquí interpretarà 3 peces, una
una d'elles és la primera que interpretaràs, Blavor de cel rentat de fresc, que la dediqui Josep Ros la dediqui a una de les seves netes. Comunió és la segona peça, està dedicada a en Xavier Gelabert i ells conten que a partir d'una cançó de Josep després hi afegeix un tema elaborat per Xavier fins que finalment aquests dos temes es troben en el final de la peça, d'aquí el títol, Comunió. I aquesta peça de la qual estic tan gelosa que no sé si ho podré sofrir, que és Pasqua Florida de Sant Lodal, que si m'haguessin deixat demanar-ne una per interpretar-ho i bé, perquè hagués estat aquesta, Andreu, dedicada a Antoni Parera Fons. Així que l'Andreu mos oferirà aquest tast en directe d'aquesta música preciosa de Josep Ros.
Moltes gràcies per l'assistència. Crec que és un cap és molt especial, molt emotiu. I no, evidentment no per que vagi a recital. Sé que tothom sempre espera qualque regal, qualque pis. I tocaré, bueno, no sé quants en tocaré, tampoc molts perquè després tenim una piquera. No, una cosa que tocaré. Dedicat especialment a en Pep Ros, que mos uneix una gran amistat de tota la vida i l'estim estimant molt. Crec que serà molt emotiu que toqui una peça que està dedicada al seu fill, en Bernat, que mos estarà escoltant d'una altra dimensió. Bernadet.
per acabar, segurament per acabar, per contrastar una part més moguda dedicada a en Jaume Sant Andreu, que se diu Camí de Coix, i és un estudi, i per que trobar-la és un poc la seva vida, no? Que superant dificultats, obstacles, i tornar-se a aixecar. I de moment faré aquesta Camí de Coix dedicada a Jaume Sant Andreu. He vist en Joan Riera Ferrari, i per acabar faré la dedicada a en Joan Riera Ferrari. Partida. Aquesta processó del divendres sant.
l'Andreu m'ha dit abans, no t'oblidis a l'hora de fer el comiat de dir que hi ha 12 espipallades allà darrere, que us esperen. Que no vos n'anigueu, per favor, perquè volen compartir una estoneta més amb vosaltres. Moltíssimes gràcies per venir. Sé que crec que en Josep està molt content de tota aquesta quadrilla d'amics que han vingut avui. Ja heu vist que la música és extraordinària. Andreu, moltíssimes gràcies per aquesta interpretació. I res, el que ha dit Andreu, comprar el disc i les 12 espipallades allà dalt. Gràcies.